Bé, doncs aquí estem. Saluts des de la Bisbal del Penedès, des d'on jo intentaré anar fent càpsules de 5 minuts per penjar-les al Facebook i perquè els meus alumnes puguin anar refrescant-se. Aquestes càpsules aniran sobre la bellesa, sobre la història de la bellesa. I avui vull començar amb què era la bellesa pels grecs. Seran càpsules de 5 minuts, perquè no tinc més, no tinc wifi. Així que comencem. No sé si se'm sentirà molt bé en àudio, potser us haureu de posar els auriculars, però jo intentaré parlar fort. Bé, la bellesa pels grecs. I anirem avançant. Anirem avançant durant la història. S'ha de dir que la bellesa pels grecs és una bellesa que la noció de bellesa dels grecs ha perdurat fins ben bé al segle XVIII. És a dir, la noció de bellesa es comença, tal qual la van plantejar els grecs, es comença a trencar una mica al XVIII, bastant més al XIX, i ja a les avantguardes es trenca del tot. I quina era aquesta noció de bellesa que aguanta tant de temps? Principalment hem de parlar de 3 grecs que van definir la bellesa, tal qual l'entenem encara molts de nosaltres. Pitàgores, Plató i Aristòtil. Què van dir aquests personatges? Pitàgores és el més antic de tots, és un presocràtic del segle VI abans de Crist. Va començar a parlar d'un concepte interessantíssim que és el concepte d'harmonia. Ell va ser el que va descobrir l'harmonia. Estic parlant d'una harmonia musical. Estic parlant d'una proporció numèrica. Estic parlant de que quan ell tocava la lira, va veure que si hi havia la corda la tocava aquí, no era el mateix que la toqués allà, i que per tant es creaven unes proporcions més adequades a l'oïda i altres, en canvi, dissonants. Pitàgores, per tant, és el creador de l'harmonia. I a més per ell, aquesta harmonia que ell va descobrir, aquestes proporcions màgiques amb les quals ell curava la gent, feia musicoteràpia, ja existeix des de fa molt temps aquesta musicoteràpia, també era una música que corresponia a l'univers, era la música de l'univers. Els planetes, quan es movien, feien aquesta música, una concepció preciosa de Pitàgores que va perdurar i perdurar. Tant és així que les catedrals gòtiques, per exemple, es basen molt en aquestes harmonies pitagòriques que reflexen l'harmonia de Déu, que reflexen la bellesa de l'univers, la bellesa que Déu ha creat. Bé, per tant, de Pitàgores ens hem de treure sobretot aquesta idea de l'harmonia. Què més? Veurem que Plató, ja més endavant, Plató és el primer que ens parla realment de la bellesa en si. De fet, ell sempre es posava aquesta pregunta: i què és la bellesa en si? Bé, la bellesa en si per Plató és una cosa que ni es toca, ni es veu, ni res, perquè està en el món de les idees, que és un món del més enllà, és un món metafísic molt millor que el nostre, és l'origen del nostre i, per tant, poca gent hi pot accedir. Hi poden accedir doncs, els filòsofs, hi poden accedir la gent molt sàvia, els enamorats, però ara això no toca. Ara jo vull parlar de què és la bellesa per Plató. Aquesta bellesa ideal, òbviament, és una bellesa que ella ens parla inclús que és un mar de bellesa. I doncs en parla molt d'aquesta bellesa, perquè, clar, és una bellesa que està molt alta, perquè per Plató la bellesa està al màxim grau de realitat, al costat de la veritat, al costat del bé, perquè pels grecs la bellesa era molt més que per nosaltres, ja ho heu vist. Pitàgores, els planetes, Plató, el bé... La bellesa és una cosa que podríem nosaltres equiparar a la nostra concepció de Déu, per exemple. No està al màxim grau de l'existència. Per tant, què era, doncs, per Plató la bellesa aquí baix, en els pobres de nosaltres que som la còpia del model, que som degenerats, que segons Plató, que som una còpia, som una imatge? Doncs bé, la bellesa aquí, Plató ens parla molt sovint de la justa mesura. I què és la justa mesura? La justa mesura és l'equilibri, és el que podríem... és aquest equilibri del que parlen tant els grecs, i que nosaltres també podríem comparar amb la proporció àurea. La proporció àurea és una
proporció que els grecs troben la més equilibrada i la més bella, que no és la simetria. Per exemple, el meu braç, el veieu aquí, doncs, a veure si es veu bé, doncs la proporció àurea de tot el meu braç seria el meu polze. La proporció àurea de tot el meu dit seria aquesta part d'aquí. I així es podria anar ensenyant-vos totes les meves proporcions àurees que composen el meu cos. Això Dürer, Leonardo, Dalí, Piet Mondrian, Le Corbusier, tots aquests ho van utilitzar molt, perquè realment estan fets segons unes proporcions. Euclides les estudia molt, i eren unes proporcions que estaven a l'escultura grega, sobretot l'escultura grega clàssica, que estaven al Partenó. No és per res que la proporció àurea que dona com a resultat fi, aquest fi ve de Fídies, el que va estar treballant en el Partenó, en les escultures del Partenó. Per tant, podem parlar d'una justa mesura, d'una música de les esferes i d'una harmonia. I de què més podríem parlar? Aristòtil, anem cap a Aristòtil. Aristòtil ens va parlar de que la va definir així, la bellesa. És la unió de les parts segons mesura. Què vol dir això? Primer imitem, després seleccionem. Què vol dir això? I no seleccionem a la babalà ni ho posem tot junt a la babalà. Aristòtil ens va posar un exemple i va dir el nostre pintor Zeuxis, que tothom admirava, el que feia era anar al poble, veure les dones més belles del poble i de cada una agafava allò més bell. A una els ulls, de l'altra el nas, de l'altra el que sigui. I ho posava tot junt, però no de qualsevol manera, sinó que és la unió de les parts segons mesura. Aquesta imitació de la realitat, però no directa, sinó seleccionant-ne els aspectes més interessants i posant-los junts segons també un equilibri, és la bellesa que va perdurar pels segles i segles, i el Renaixement va tenir la més alta expressió. La diferència entre Plató i Aristòtil és que Aristòtil ens parla molt de la reacció sensitiva que tenim nosaltres davant la bellesa, del plaer en imitar. Plató ho deixa més de banda. I sobretot Aristòtil ens parla també de la catarsis. Què és això? Del plaer que tenim quan mirem una obra ben imitada. Quan mirem, i en aquest cas parlava del teatre, anem al teatre, veiem una tragèdia i veiem allà els actors que estan imitant els herois tràgics i patim pels actors, perquè sabem que van a fer una cosa que els portarà a estar molt malament. Això és la tragèdia. Per tant, tenim terror, patim, tenim por, tenim terror. Aquesta sensació d'empatia, patos vol dir patiment, d'aquest patiment juntament amb l'actor, que és el que ens passa al cine, quan mirem una pel·li i plorem, és la catarsis. I la catarsis és una depuració. Ens depurem per dintre, plorem, ens desfoguem. I per això Aristòtil deia que era molt important la catarsis perquè és la manera que l'home pot desfogar-se i tornar a la polis més tranquil. Doncs res, 5 minuts han passat i jo us haig de deixar perquè ja no tinc més wifi. Fins aviat.